Bona vesprada a tots i a totes. Bona vesprada a tots i a totes. L'any 2010, Gandia celebra el 5è centenari del naixement de Francesc de Borja i Aragó, el primer sant de la més important de les famílies valencianes de la història. La nostra escola, el Col·legi Públic Roig de Corella, ha volgut participar en l'esdeveniment que suposa el punt de partida per a un renaixement cultural, social i econòmic per a la ciutat. I al llarg de tot el curs escolar hem treballat al voltant d'un objectiu: 500 anys dels Borja. Ells, els Borja, han estat vius al nostre ja tradicional Carnestoltes, han estat plantats a la nostra falla, han estat presents en les nostres visites al Palau, també en les nostres aules, han sigut exposats i enfangats en la nostra setmana cultural i molts, especialment, han format part de la vida diària dels més menuts de l'escola, dels alumnes d'educació infantil. Ells són els que més en saben i així teniu el resultat. Viure i conviure amb els Borja els ha portat tot un munt de coneixements que avui aneu a poder compartir, encara que no hi siguin presents, i esperem que us agradi moltíssim. El meu sincer agraïment a l'ajuda que hem rebut per part de l'Ajuntament, que ha fet possible aquesta setmana cultural. Agrair la presència del senyor alcalde, el José Manuel Orengo, al qual no tenia el plaer de conèixer-lo, és molt simpàtic. A la nostra regidora d'Educació, Rivina, que sempre ens ha tractat tan bé, moltes gràcies. I ja per acabar, doncs, em cal donar les gràcies a tots els meus col·legues, als companys de batalla diària i, com no, als xiquets també, perquè sense vosaltres l'escola no seria possible. A tots, moltes gràcies. Bona vesprada, sense ni parega som festets, simpàtica directora. És cert, no la coneixia, però l'he vista de blau, despampanant i riguent. És una alegria, una alegria. Aquesta persona transmeteix alegria i molt bon rotllo, de veres. Bueno, estic molt content d'estar avui així en el col·legi, un poc per a donar-vos les gràcies en nom de tota la comissió del 5è centenari, de la implicació que heu tingut com a col·legi en la figura de Francesc de Borja i en donar a conèixer la família més universal valenciana, els Borja, que són realment, o han sigut fins ara, uns grans desconeguts per al públic en general. Francesc de Borja compleix 500 anys en el 2010, el 28 d'octubre del 2010, i des de fa un temps, un grup de gent, representants pràcticament de tots els sectors socials, polítics, empresarials, etc., la pròpia companyia Jesús, vam entendre que era una magnífica oportunitat per a que cadascú poguera desenvolupar la seva ambició sempre i quan contribuirà a lo que és l'objectiu comú de tots els que estàvem allà sentats. Difondre per Borja, donar-los a conèixer i fer-los populars a la ciutat de Gandia, des dels més xiquets als més majors, perquè tenim que estar orgullosos de la nostra història. Recentment, ahir mateix, ens van declarar gran ciutat, però som gran ciutat des de fa molt de temps. Som gran ciutat de tantes coses perquè tenim una gran història i per tant és molt positiu recuperar la memòria. I volíem això, realitzar aquesta legítima ambició artística, de renovació urbanística, de millora també educativa, cada un en el seu aspecte, que poguera complir la seva ambició fent entre tots un objectiu comú que era conèixer els Borja. Bueno, no vull canviar-me molt. És la presència meua i la de Liduvina sí, simplement el testimoni de la consideració que tenim per el treball que esteu fent dia a dia en l'educació dels xiquets i també per la implicació que heu tingut en el 5è centenari donant a conèixer ja des de menudets que Gandia, encara que ens declarem ahir, des de sempre ha sigut una gran ciutat. Moltes gràcies. Doncs ara els companys d'infantil que ens expliquen un poc
Camilo, sentim bé. Sí, va. No res, simplement explicar un poquet, introduir un poquet el que és la nostra exposició borgiana. Moltes gràcies per haver vingut a visitar-la. Aquesta exposició ha sigut possible gràcies primerament per els xiquets i xiquetes que formen part del Col·legi Roís de Corella, ja que des del primer trimestre hem estat treballant tot el que estava envoltant als Borja, el tema del Palau Ducal i tot allò que estava més a l'abast dels xiquets que podíem veure, podíem visitar i podíem viure a partir d'aquest tema. En l'exposició trobareu el treball de 3, 4 i 5 anyets, que ara la meva companya Tere us explicarà. És un treball que parteix dels projectes de treball, una metodologia pensem que molt innovadora i en la que sobretot agrair la participació de les famílies, ja que no sols han participat els xiquets i les mestres, sinó que la implicació d'aquestes ha sigut fonamental per a poder dur a terme aquesta tasca. A continuació, Tere, us explicarà un poquet. Molt bé. El projecte, sobretot el de 4 anys, partint d'ahir us explicaré en 3 i 5 per a que ho entengueu un poquet. El de 4 anys, que sí que teniu així darrere de vosaltres, va ser porta per títol Francesc de Borja i la seva època. Tot es va iniciar a la fira. Tots sabem a Gandia l'important que és el tio de la porra. Entonces teníem que fer un projecte nou de treball i entonces va ser això el motor d'aquest projecte. Qui era el nostre patró, que sabien d'ell, i a partir d'ahir vam enviar una noteta a casa com es treballen els projectes a veure que sabien que podien aportar les famílies. Vam muntar el nostre raco de treball i van anar portant moltíssima informació. I el que vam fer va ser, per exemple, treballar en l'art del genealògic, que els nostres xiquets des de 3 i 4 anys saben qui era la seva dona, qui era la seva iaia, quants fills va tindre, el seu nom dels fills, partint del seu propi arbre genealògic que va fer a casa amb els seus pares, perquè preguntaves i dient, i la teua iaia, quan li diuen iaia? I el iaia, li diuen iaia, però tenen un nom, el seu arbre genealògic, i després vam passar a de Francesc de Borja. Després vam estudiar un poc l'economia de l'època i vam estudiar els cucs de seda, que va ser un país molt interessant, i la canyamel, en el que suposa agarrar la planteta, anar a plantar-la, trossejar-la, menjar-la, i això elaborar el sucre, i una vegada el sucre va vindre el nostre pastisser particular, que és Raúl Segura, que sempre ens ajuda molt, i ens va fer marsapà i vam fer pastissers de nata. Després hem treballat moltes coses, com per exemple tota la ceràmica del palau, perquè una mare nostra va anar al palau i va fer fotografies del sostre, de les finestres, i entonces va